Avui som a Sant Julià de Llor, concretament al carrer Nou. La fesomia d'aquestes cases ens és familiar. Efectivament, estem en una colònia minera. Aquí hi havia la mina Carlota. Va ser una mina molt important. Se n'extreia principalment galena, però també s'hi trobava pirita, calcita, fluorita, barita i quars. Per parlar-nos-en ens acompanya en Lluís Clapés. Ell és enginyer tècnic industrial, estudiós de l'entorn geològic i miner d'aquesta part de les Guilleries i un gran coneixedor del territori. En aquesta paret encara s'hi poden veure els forats de les tremuges. Sí, queden molt pocs elements de l'època d'explotació d'aquesta mina, i els que queden, de fet, és difícil accedir-hi, està tot molt embardissat, però sí que les tremuges és un element representatiu. Després tenim altres elements com la caseta del transformador que tenim aquí. Aquí sobre el que hi ha també és la llosa de formigó que segella el pou principal. Aquest era el pou mestre. De fet, s'hi pot accedir també per una galeria que hi ha sota la carretera i es pot veure la sala de màquines, però per dalt està ben segellat. Perquè el propera cosa que mirarem és el forat que van sortant Aquesta és probablement l'entrada a la mina a la Democràcia. Quan va començar l'activitat minera en aquest sector? Doncs es té constància de primeres explotacions cap al, crec que és 1734, però després, a partir de que surt la llei de mines, sí que mirant els registres n'hi ha moltíssimes, n'hi ha desenes. Sota la muntanya de Sant Julià segurament hi havia moltíssimes petites explotacions com aquesta, que moltes ara estan tapades, enfonsades i per tant no sabem ni on són. Aquí hi ha l'entrada. A l'indret de la paret de les Tremuges i per sota el carrer s'hi troba aquesta galeria. A uns 25 metres hi ha el pou, ara inundat. Sí, aquesta és una galeria que dona a lo que era la sala de màquines, just al costat del pou. Es veu un pou molt gros, molt ample, deu fer uns 4x4 metres, i s'arriba a veure una primera galeria si el nivell d'aigua és baix. La mina Carlota va tenir diferents èpoques, com totes aquestes mines d'aquí. Aquesta és la que realment té més fama de que més galena aconseguien. La millor època segurament va ser entre el 1914 i 1918. Per la Primera Guerra Mundial els països europeus tenien una gran necessitat de plom per les bales. I va ser com més va funcionar. I la història es va acabar tràgicament el 1920 perquè hi va haver un accident en el qual van morir 7 miners. Perseguien les bosses aquestes de plom, clar, es van arriscar a anar per sota nivells freàtics importants, feien uns sostres de rajoles i així per contenir l'aigua, però això amb un torn de nit, l'any 1920, cap al desembre, es va enfonsar i els 7 miners que hi havia van morir afogats. Només es va salvar l'encarregat. Aquestes persones, tant hi havia joves d'aquí, d'aquesta zona, que eren Mossos o així, i que es feien un sobresou treballant de miners, com gent vinguda del sud d'Espanya, de Múrcia, sobretot de la zona de Linares, que tenien experiència per les mines d'allà. Com hem vist, aquest indret és ple de mines. Ara nosaltres anirem cap a l'Anglesell i Can Cullell, on s'hi trobaven les mines Inés, Mercedes i Flora.
Des de la muntanya de Sant Julià i al peu de l'ermita s'albira tota la vall d'Anglès. L'ermita és del segle X i va ser reconstruïda al segle XII amb estil romànic. Som a prop de Can Collell. Fins aquí el camí ha estat senzill. Ara ens endinsarem una miqueta en el bosc a buscar un parell de prospeccions. Què són aquests forats, Lluís? Doncs aquests forats que estan aquí dintre aquest bosc segurament pertanyen a una concessió que es diu Inés. Són tot coses molt petitetes, no arriba a mina. Parlaríem d'una prospecció, una cata, un intent per veure si trobaven. És a dir, en aquest entorn no es formen filons, sinó que es formen bossades i per tant la prospecció era complicada. Tota la zona que hem seguit, totes aquestes mineralitzacions estan lligades a carbonats, a marbres. Abans, pujant pel camí, hem travessat uns marbres que es veien molt clar i eren blancs. Tots els materials d'aquesta zona són materials de l'Ordovicià. O sigui, serien més o menys fa uns 450 milions d'anys, una cosa així. En aquell moment es van anar dipositant aquests materials amb una conca marina d'algun mar que hi havia llavors i la majoria de materials eren sorres i materials silicis que han format els esquistos que es veuen normalment. Però en algun moment es van dipositar uns materials diferents, més poder closques que venien de bitxitos i així, i es va formar un material de carbonats. El contacte amb l'oxigen de l'atmosfera fa que els sulfurs, la pirita i això que contenen es transforma en sulfats o després en òxids i es desprenen uns àcids, àcid sulfúric, que es menja el marbre i forma unes cavitats. Per això no són filons, sinó que són bossades perquè no és una fissura que després es reomple, sinó que són aquests forats que han format els àcids al menjar-se els marbres, que llavors s'han omplert d'algun mineral. En aquest cas, el mineral és barita, és un sulfat de bari. Tot i que aquesta prospecció és poc profunda, recordeu que cal seguir les mesures de seguretat i respectar la flora i la fauna del seu interior. Avançaven era amb una espena mà o normalment era un martell pneumàtic. Llavors es fot dinamita aquí dintre. En aquesta prospecció podem veure diverses coses. Tot el material encaixant que hi ha aquí ja no és tan marbre, parlaríem més aviat de dolomita, s'ha dolomititzat. Comentava que formaven unes cavitats, que l'àcid es menjava els carbonats i formaven unes cavitats. Llavors, aquestes cavitats poden ser mètriques, poden ser grosses com la de barita que vèiem allà o poden ser més menudetes. Llavors, quan aquests forats s'omplen de minerals, galena, minerals de zinc o així, llavors parlem d'aquest tipus de mineralitzacions que té unes característiques típiques de bandejat, etc. Aquí sí que es pot veure galena, aquí en veiem una miqueta, es veu segurament que anaven seguint alguna mena de bossa i quan això va anar a menys, ho van deixar aquí. Tot això és natural, però ja és tot... Mira aquí, allà. Molt petitó.
Bé, girem cua i anem cap a la mina vigilada. Som a mig camí entre el Mas La Rovira i Can Rigau. Darrere nostre s'hi troben les restes de la mina La Vigilada. Hem pujat pel Tarregall on encara s'hi troben petites mostres dels minerals que s'extreien aquí. Galena, baritina... Ara som al costat d'un dipòsit d'aigua força malmès, però què hi havia hagut aquí? Doncs aquí, abans de que instal·lessin aquest dipòsit, en aquesta zona hi havia un pou immens, de 100 metres de fondària. Aquí hi ha un conjunt de mines que són ja diferents, són uns tipus de mineralitzacions diferents de les que hem vist abans. Llavors aquí ja no hi ha marbres, si mirem no són bossades encaixades amb carbonats com vèiem abans, sinó que aquí hi ha uns filons hidrotermals que es poden resseguir perfectament. I és una línia de filons molt llarga que va des de la mina Tomassa o Conca del Ter, que visitarem després, i segueix en aquesta direcció, passa per aquí on s'havien fet les explotacions més importants, sobretot de barita. Nosaltres hem tingut la sort de visitar un d'aquests pous que porten més de 100 anys tancat. Us n'ensenyem imatges, però ens han demanat que no en desvetllem la seva ubicació. Com veureu, al seu interior hi ha anotacions de principis del segle passat. Aquest lloc, que es coneix com a mina Vigilada, la Vigilada va ser una de les primeres concessions que es van fer, molt antiga, 1840. Després n'hi ha hagut d'altres. Segurament quan es va fer més feina es deia Briquet, aquesta mina. Actualment ja queda molt poca cosa d'aquesta escombrera, o d'aquest Tarregall queda poquet i és complicat trobar coses, però bé, encara una mica d'esfalerita, una mica de malaquita es pot anar trobant. Doncs en aquesta mina i tot aquest conjunt de mines que hi havia aquí, el principal mineral que s'explotava era la baritina, la barita. Se'n treia tanta que es va muntar un molí per triturar-la al poble de Bonmatí. Per transportar-la fins allà es va fer una línia de vagonetes. Aquesta línia de vagonetes arrencava una mica més amunt, d'allà on era la Veleta Segunda. De baixada, la pròpia gravetat, o sigui, l'únic que s'havia de fer era frenar-la i es tornava a pujar amunt en matxos. Més amunt hi ha restes de construccions relacionades amb l'activitat minera. Veiem uns rentadors i probablement edificis destinats als treballadors. Hem passat per davant de la Rovira i ens hem enfilat per aquest camí que porta cap a l'ermita. Aquí hi veiem unes restes de l'activitat minera. Doncs aquesta és l'última mina que va estar treballant en aquesta zona de Bonmatí-Sant Julià. La concessió era Carmen, van estar traient barita, galena d'aquí durant els anys 60-70 del segle passat. Queda aquesta plataforma on hi havia les màquines, per tant, se suposa que aquí hi havia el pou i el castellet. Ara no queda res, tot això es va tapar tot, es va enfonsar tot, per tant ja no es pot ni accedir ni es pot reconèixer massa. Sí que es veu una rasa, que és la continuació de la Tomassa Conca del Ter. Una
Una mica més endavant trobem aquesta rasa de grans dimensions. Es tracta de la mina Tomassa. D'aquí s'extreia principalment barita. Sí, la mina Tomassa és dels anys 20. Van obrir un pou que està una mica més amunt, és un pou de 60 metres. Hi ha una boca d'entrada que actualment està colgada i és una mina de 3 nivells. Més tard, després de la Guerra Civil, van reemprendre l'explotació, en aquells moments es va dir Conca del Ter, i es va fer molt pocs mitjans. No tenien el material per explotar dintre la mina i mentre esperaven de tenir els recursos anaven explotant a cel obert. Llavors es va fer tota aquesta rasa que veiem aquí amb aquesta pedra blanca que és la barita. Cap allà tornarem a Sant Julià del Llor, on hem començat aquest recorregut. Esperem que us hagi agradat i que proveu de fer aquesta ruta.